arriba el moment de continuar construint conjuntament la nostra ciutat. Una ciutat per a totes les persones, una ciutat per a les famílies, una ciutat per a la gent gran, una ciutat per als nostres fills i les nostres filles. I comencem ara a parlar d'equipament. Comencem a parlar d'aquests edificis que són tan necessaris per a la nostra ciutat. Són molts anys de reivindicacions de les entitats i associacions musicals, buscant un espai per a la música, per al teatre, per a les arts escèniques. I la ciutadania últimament, en aquests anys, ens heu demanat edificis, llocs i espais. I conjuntament amb tu, amb vosaltres, volem construir l'auditori, aquest auditori tan necessari per a la nostra ciutat. El convidem conjuntament a construir-lo units per la nostra ciutat, però lliure.